Molt bon dia. Si els sembla, començo informant dels acords que hem adoptat avui en el Consell Executiu. En primer lloc, el Govern aprova el projecte de llei que garanteix l'accés universal a l'assistència sanitària a tots els residents a Catalunya. El text estableix solemnement que totes les persones residents a Catalunya tenen dret a l'assistència sanitària pública a càrrec del CatSalut. D'aquesta manera, el projecte restableix al nostre territori la universalització de l'assistència sanitària de cobertura pública amb independència de la situació administrativa dels residents a Catalunya, eliminant qualsevol desigualtat entre ells. Amb l'aprovació d'aquest projecte de llei, el pas següent serà trametre la proposta a la Cambra Legislativa. Entenem que és una llei absolutament necessària, a banda dels perjudicis que es poden produir en la salut de les persones, hi ha el perill per la salut pública de la societat deixar una part de la població sense control mèdic i això també augmenta la vulnerabilitat dels col·lectius en risc d'exclusió social. El projecte ha tingut en compte les exigències organitzatives respecte al correcte accés a l'atenció i a la gestió de les urgències mèdiques i la seva autenticitat i també a la necessitat de facilitar l'accés a l'atenció mitjançant el dispositiu assistencial adequat. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya estableix que totes les persones tenen dret a accedir en condicions d'igualtat i gratuïtat als serveis sanitaris de responsabilitat pública i aquesta ha estat una prioritat del Govern de la Generalitat des de ja fa molts anys. Es tracta d'un deute moral ineludible, polític i jurídic previst en normes internacionals com ara la Declaració Universal dels Drets Humans. Es tracta de donar resposta també als principals reptes de salut que té la nostra societat, prioritzant l'abordatge de determinants socials de la salut, reforçar la salut pública, apostar per la recerca i la innovació i millorar el reconeixement a la tasca dels professionals. S'eleva amb aquesta norma, a rang de llei, un dret que l'Estat espanyol va limitar l'any 2012 amb un decret que deixava fora de cobertura sanitària diversos col·lectius i que el Govern de Catalunya no va aplicar gràcies a un conjunt d'instruccions del Servei Català de la Salut que en permet continuar donant assistència sanitària a 137.000 persones que n'havien quedat excloses per la norma estatal. A dia d'avui, aquesta instrucció continua vigent, tot i que va ser recorreguda pel Govern espanyol davant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Un segon acord de govern, també referent a una nova llei. El Govern aprova el projecte de llei del procediment de votació electrònica per garantir el dret de vot als catalans residents a l'estranger. Un projecte de llei que preveu l'ús de tecnologia que garanteixi un procés de votació secret, segur i transparent, per tal d'integrar la modalitat de vot electrònic de forma complementària al sistema tradicional perquè sigui d'elecció voluntària pels electors. L'elaboració del marc jurídic és la primera fase del pla per implementar el vot als catalans residents a l'estranger. Aquest projecte de llei, que en les properes setmanes també arribarà al Parlament, és part d'aquest pla que ara els esmentava, que el Govern ha posat en marxa arran d'un acord del Consell Executiu del passat mes d'abril per tal d'evitar la situació que van viure milers de catalans residents a l'estranger el passat 27 de setembre. Aquest pla contempla desenvolupar a Catalunya un mètode que funciona amb tota normalitat a diversos països del món, com ara Suïssa, França o Estònia. L'Estatut d'Autonomia estableix la capacitat d'articular un règim electoral propi i, en conseqüència, de disposar d'una llei que reguli aspectes concrets o parcials del règim electoral, com és el cas del procediment del vot electrònic pels residents a l'estranger. La llei fixa criteris per garantir aspectes com el fet que s'emeti un sol vot per persona, per tant la seguretat en totes les fases del procediment, una autentificació robusta de l'elector, transparència, objectivitat en l'escrutini. La regulació del procés de vot electrònic preveu que un cop es convoquin eleccions al Parlament de Catalunya, els electors puguin escollir votar per mitjans electrònics i hauran de registrar-se en un portal habilitat per l'ocasió que un cop validada la identitat farà arribar al elector les credencials per votar de forma segura. El Govern garanteix que el vot electrònic és viable tècnica i jurídicament i que la seva correcta implementació és estrictament una qüestió de voluntat de les administracions. El Govern ha elaborat un estudi a través de Catalonia Trade Investment, l'àrea d'atracció d'inversions estrangeres d'Acció, que xifra en 14.000
532 milions d'euros la inversió estrangera atreta per Catalunya els darrers 5 anys i mig, des de gener de 2011 fins juny del present any 2016. Aquest volum prové de 601 projectes d'inversió de companyies multinacionals que han creat 38.385 llocs de treball directes al nostre país. Aquest informe, elaborat pel Departament d'Empresa, explica que Catalunya ha captat el 31% del volum d'inversió estrangera que ha rebut l'estat espanyol en aquest període, tot i representar el 16% de la població de tot l'estat. Igualment, ha estat el responsable del 37% del nombre de projectes d'inversió estrangera i del 34% dels llocs de treball creats per aquests projectes. El balanç de la inversió estrangera a Catalunya 2011-2016, que és el títol d'aquest informe, també analitza els fluxos d'inversió estrangera a 42 països del món amb l'objectiu d'identificar oportunitats d'inversió que ofereix Catalunya. Aquest informe demostra clarament que el procés democràtic que vivim a Catalunya no espanta les inversions estrangeres, atès que els països que més han invertit a Catalunya al llarg d'aquests anys són Alemanya, França, Regne Unit, Estats Units i, per tant, que és fals el fet que aquest procés no generi confiança als inversors estrangers. Un altre acord aprovat avui ha estat el de la recuperació de la paga extraordinària i addicional del mes de desembre de 2012 per al personal dels cossos de l'Administració de Justícia a Catalunya. Amb aquest acord, els treballadors dels jutjats de Catalunya recuperen amb la nòmina del mes de novembre la totalitat de la paga extra que l'any 2012 van perdre per ordre del govern espanyol. Per fer-ne possible la restitució, el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya desemborsarà 9,6 milions d'euros. D'aquesta mesura se'n beneficiaran els més de 7.600 empleats de l'Administració de Justícia, a qui el govern haurà tornat la totalitat de la paga extra pendent. Per tal d'accelerar aquest pagament, el govern, el Consell Executiu d'avui, ha aprovat el decret llei que permetrà el seu reintegrament dins aquest exercici sense que estigui subordinat als pressupostos de l'any 2017. Els treballadors dels jutjats pertanyen a cossos de titularitat estatal, però estan gestionats per la Generalitat amb un marc normatiu que depèn del Consell General del Poder Judicial. La decisió de tornar aquesta paga íntegrament respon al compromís que el Departament de Justícia va prendre amb els sindicats més representatius en la reunió de la mesa de negociació del personal al servei de l'Administració de Justícia de Catalunya el passat 27 de setembre. Recordar que la supressió d'aquesta paga del 2012 va ser conseqüència d'un reial decret llei, el 20/2012, de 13 de juliol del govern de l'Estat espanyol, que va afectar les retribucions del personal funcionari i laboral de les administracions públiques de tot l'Estat. El govern ha acordat proclamar el 15 d'octubre de cada any com a Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i les víctimes de la repressió de la dictadura franquista. La data coincideix també amb l'aniversari de l'afusellament del president de la Generalitat, Lluís Companys, el màxim representant institucional dels ciutadans d'aquest país i únic president escollit democràticament de l'Europa occidental que ha estat executat pel feixisme. El govern es compromet a adoptar les mesures necessàries per donar coneixement públic d'aquest acord a les diferents institucions catalanes, als ciutadans i organitzacions, i en especial a les víctimes de la Guerra Civil i la dictadura franquista i les seves famílies, així com a totes les entitats memorialistes relacionades amb Catalunya. Amb aquest acord de govern donem compliment a la llei 13/2007 del Memorial Democràtic i en especial a la referència que s'hi fa en el preàmbul al necessari reconeixement memorial a totes les víctimes i també a les nombroses resolucions del Parlament de Catalunya en relació amb la Guerra Civil i la posterior dictadura franquista. S'ajusta també a les nombroses resolucions i informes d'organismes com Nacions Unides i en particular a l'informe de 22 de juliol de 2014 del relator especial de l'ONU sobre la promoció de la veritat, la justícia, la reparació i les garanties de no repetició després de la seva visita a Catalunya el mateix any 2014. Fins aquí els acords de govern. Aprofito per informar-los també que el govern fa poca estona ha estat notificat de l'auto del Tribunal Constitucional que declara la nul·litat de les conclusions aprovades en el Parlament de Catalunya en relació a la comissió d'estudi sobre el procés constituent. De la mateixa manera que vam valorar en l'anterior notificació, considerem que és grotesc que s'anul·lin idees
I en el cas d'avui, dir-nos que el Parlament de Catalunya i els seus legítims representants no poden arribar a conclusions, no poden debatre-les i molt menys aprovar-les. Davant de la judicialització de la política, debat d'idees, funcionament ordinari del Parlament de Catalunya i més mandats democràtics, insisteixo, davant d'aquesta constant reiterada judicialització de la política i del normal funcionament de les cambres legislatives, com és el cas del Parlament de Catalunya. Resto a la seva disposició per les preguntes, aclariments, etc. Sí, portaveu. Aquí li volíem demanar una valoració de la negativa del Partit Popular sobre el plantejament d'ahir del president Puigdemont de la possibilitat de pactar pregunta i data pel referèndum. També com veuen el fet de la decisió d'alguns ajuntaments com el de Badalona de demà obrir, per tant no fer festa, i el fet que el govern espanyol ho hagi portat a la justícia. Gràcies. Bé, en relació a la negativa del govern del Partit Popular, és un no a tot. És un no al diàleg, és un no a seure a una taula, és un no a escoltar la proposta que fem des de Catalunya, la proposta del govern de Catalunya, la proposta del president Puigdemont. Per tant, entenem que va en aquesta línia de la negativa a tot el que suposi diàleg, escoltar i poder promoure una solució política pel plantejament democràtic que es fa des de Catalunya. Precisament el president Puigdemont, novament, i en aquest cas ahir, en la conferència que va pronunciar a Madrid, va tornar a posar sobre la taula una proposta d'acord, va dir que per nosaltres és prioritària, va dir que és plenament vigent i a partir d'aquí que aquesta proposta d'acord pot ser discutida, analitzada i negociada si hi ha algú a l'altra banda que ho vol fer amb tots els seus extrems, la data, la pregunta, les majories necessàries perquè la resposta sigui vàlida, la moratòria per si s'ha de tornar a repetir un referèndum d'aquestes característiques. Només podem que valorar amb molta decepció, una vegada més, la negativa total dels representants del Partit Popular a qualsevol mostra de diàleg. Pel que fa a la decisió que ha expressat i que ha comunicat l'alcaldessa de Badalona, nosaltres com a govern només podem fer que respectar l'autonomia municipal i, per tant, la decisió que ha pres l'Ajuntament i els seus representants. Vostè em pregunta per la reacció de la delegada del govern. Em sembla una reacció del tot ridícula, que es preocupi de si es retallen serveis essencials als ciutadans, cosa que no és el cas, o per què no vam escoltar-la posicionar-se quan el govern del Partit Popular va portar davant del Tribunal Constitucional la llei de pobresa energètica o per lluitar contra els desnonaments. Potser que es preocupi una mica més dels ciutadans, de les seves necessitats, de les seves problemàtiques i no pas de decisions que formen part dels acords polítics i de l'autonomia que tenen tots els nostres ajuntaments. Sí, portaveu, un parell de qüestions aquí darrere. La primera, m'agradaria saber si el govern ha tingut temps d'analitzar la notícia que hem conegut aquest migdia, que el rei ha obert una ronda de contactes amb els partits a principis de l'última setmana de mes, si el govern entén que amb aquest gest del rei està més a prop una investidura de Mariano Rajoy. I per altra banda, vostè ara comentava la conferència que va fer ahir el president a Madrid. En aquesta conferència va comentar sobre la possibilitat d'afegir nous impostos en els pressupostos, que per exemple si el govern espanyol eliminava el de patrimoni de cara a l'any que ve, es podria buscar alguna mesura compensatòria perquè les grans fortunes seguissin tenint corresponsabilitat. M'agradaria saber si només es contempla en el cas de que el govern espanyol elimini l'impost de patrimoni o si el govern està obert a explorar aquesta opció de que s'afegeixi algun impost per les grans fortunes. Gràcies. En relació a l'anunci de la nova ronda de contactes que ha anunciat la presidenta del Congrés, no hem pogut valorar-ho, l'hem conegut just després de finalitzar el Consell Executiu. En tot cas, sí que sembla que hi ha més a prop una possible investidura del senyor Mariano Rajoy, tenint en compte que s'havia explicitat per part del rei d'Espanya que no es tornaria a habilitar una ronda de consultes si no hi havia moltes garanties de que pogués fructificar aquesta investidura.
Per tant, segurament hi ha més de veritat en aquest acord entre el Partit Popular i el Partit Socialista Obrer Espanyol del que ens expliquen. I aquesta pregunta o aquesta valoració, en tot cas, l'haurien de formular en aquests dos partits. Perdó, l'altra pregunta, sí, que formulava en relació a la conferència d'ahir. El president Puigdemont, si no recordo malament, responent a una de les preguntes que va formular un dels assistents, manifestava que és un compromís molt clar d'aquest govern la lluita contra el frau fiscal i, per tant, l'absoluta predisposició a abordar aquells aspectes o aquelles mesures que puguin anar en aquesta línia, amb aquest objectiu de lluita contra el frau fiscal. Per tant, estem aquí, com saben, amb negociacions obertes pel que fa als pressupostos del 2017 i plenament convençuts que podran fructificar i podrem disposar d'un pressupost que pugui donar resposta als principals reptes d'aquesta legislatura, que té a veure amb les polítiques socials, amb el referèndum i també amb la culminació de les estructures d'estat. Sí, portaveu, també aquí darrere. Coneixem avui per la Vanguardia Digital que el govern havia fet arribar a l'ONU unes cartes denunciant la judicialització de la política. No sé si també s'han fet arribar aquestes cartes a altres estaments internacionals o si han rebut resposta a les Nacions Unides. Sí, aquesta informació correspon exactament a un mandat parlamentari, a una resolució que va ser aprovada pel Parlament de Catalunya, concretament el 23 de juny d'aquest any 2016, sobre la persecució dels càrrecs electes per haver donat suport a la resolució del Parlament i precisament instava el govern a traslladar totes aquestes qüestions i tots aquests aspectes als organismes internacionals corresponents en matèria de drets humans. I això és exactament el que des del Departament d'Exteriors s'ha fet, trametre aquesta informació, comunicar l'aprovació d'aquesta resolució a les institucions a les que vostè ha fet referència, responent, insisteixo, a un mandat parlamentari i a partir de la constatació d'uns fets que són absolutament reals i constatables, que és la instrumentalització a partir dels òrgans jurisdiccionals de situacions de caire polític i la persecució dels demòcrates que s'està produint dissortadament en l'estat espanyol. Què més? Sí, bon dia. Jo li volia preguntar sobre això del 12 d'octubre, si la Generalitat, els departaments de la Generalitat faran festa el 12 d'octubre, si els funcionaris, o els que poden, perquè evidentment hi ha funcionaris que tenen torns, encara que siguin dissabtes i diumenges, però els que poden faran festa. I després li volíem preguntar a veure si el govern ja sap, encara que sigui de forma aproximada, quin dia presentarà el pressupost 2017 en el Parlament de Catalunya. Gràcies. En relació al 12 d'octubre, com vostè sap, està situat dins el calendari com una data festiva, vostè mateix ho deia. Hi ha funcionaris que, d'acord amb la seva situació, amb la seva responsabilitat, veuen alterada aquesta situació i en termes generals és com qualsevol altre festiu. Vostè sap que els dies festius, no només en cap de setmana, sinó també festius intersetmanals, el govern perfectament pot estar realitzant, els diferents membres del govern, actes públics relacionats amb la seva vessant pública o fins i tot tasques i reunions d'ordre intern. Això li asseguro que ha passat en diferents ocasions i ho vivim amb tota normalitat, però no hi ha cap esdeveniment especial si vostè ho vol situar en termes, per exemple, de l'Ajuntament de Badalona. No és aquesta la situació. És un festiu més i, per tant, hi haurà consellers i conselleres que tenen agenda pública o privada i d'altres que no la tindran. La següent pregunta, disculpi, sobre la data, no hi ha encara una data, ja la recordo, sí. No puc situar una data concreta d'aprovació de pressupostos en el govern i, per tant, encara menys d'entrada del projecte de pressupostos en el Parlament de Catalunya. Com deia fa un moment, les negociacions estan obertes i s'estan produint. Evidentment, la voluntat és que es pugui tancar quan abans millor. Sí, aquí darrere, en relació a la llei del vot electrònic, voldria saber
qui podrà votar, si seran aquells ciutadans que de moment estableix la llei espanyola, la LOREC, o bé si la Generalitat té previst, malgrat que no hi ha llei electoral catalana, si té previst ampliar el nombre de persones que poguessin votar a través d'internet, per exemple, en el cas que es fes un referèndum. Bé, en tot cas aquesta és una llei de votació electrònica en sentit general, com abans els explicava. La voluntat és que es puguin garantir, com així serà, totes les garanties de votació secreta, segura i transparent, i que s'integri aquesta modalitat de vot electrònic de manera complementària al sistema tradicional, el que hem conegut fins ara, perquè sigui efectivament d'elecció voluntària per als electors. Pel que fa a les persones cridades a votar, és evident que aquesta llei s'haurà de desenvolupar, es portarà al Parlament de Catalunya, entrarà en debat pel que fa als diferents plantejaments que formulin els grups parlamentaris, però no hi ha cap previsió en aquesta línia sobre modificacions, diguem-ne, sobre modificacions substancials. És una evidència que la llei de règim electoral no ha pogut ser tirada endavant fins a aquest moment, però sí que teníem molt clar de la necessitat d'impulsar i d'agilitar els tràmits perquè es produís el vot electrònic, precisament degut a la mala experiència, a la molt mala experiència que els residents a l'estranger van tenir, a les enormes dificultats que vostè coneixen, que vam explicar en les passades eleccions al Parlament de Catalunya. Sí, portaveu, un parell de qüestions. La primera, en relació als pressupostos, m'agradaria saber si el Govern de la Generalitat té previst d'incorporar una partida pressupostària que d'alguna manera prevegui les despeses que pot generar la preparació del referèndum de l'any vinent. I en segon lloc, ahir el diari El Mundo es feia ressò, de fet publicava una notícia al voltant que el Partit Popular sembla ser instruïa els seus alcaldes per d'alguna manera desviar donatius i que no computessin en les despeses de campanya electoral. Volia fer una valoració d'aquest fet. Gràcies. Bé, pel que fa als pressupostos, és evident que els pressupostos han de preveure, ho deia fa un moment, com donar resposta, efectiva resposta, a tot allò que ens hem situat com un repte d'aquesta legislatura. He parlat de polítiques socials, he parlat d'estructures d'estat i també de referèndum. Per tant, amb la mesura que aquesta és una qüestió que va ser també aprovada en el passat debat de política general, la setmana passada, amb dues resolucions que insten a la celebració d'un referèndum, doncs és evident que caldrà articular també des d'una vessant pressupostària com fer efectiu aquest mandat, que entenem que és un mandat que ja està en mans del govern. De fet, ahir va ser un molt mal dia pel Partit Popular, jo diria que pel govern en funcions del Partit Popular. Vam conèixer aquestes informacions que van ser despatxades pel seu portaveu, dient que havien passat molts anys i que ell no hi era i que estava fent cou, però en tot cas això no nega la notícia de que es podia haver difós aquest PowerPoint, aquestes instruccions. Jo crec que la notícia parla per si sola i el fet que no s'hagi desmentit, sinó que s'hagi recorregut a dir jo no hi era o això va passar fa uns quants anys, no nega validesa i gravetat d'aquesta situació. Si em permet, deia que ahir va ser un mal dia perquè també es va conèixer l'informe del Consell d'Europa que adverteix que Espanya incompleix totes les recomanacions, totes, amb corrupció i independència judicial. Potser com que la fòbia del Partit Popular a la independència és tan gran, fins i tot ho aplica a la pròpia independència judicial. Crec que d'aquest informe i d'aquesta greu estirada d'orelles del Consell d'Europa en una matèria tan sensible com és la independència dels jutges i dels tribunals, també el Partit Popular hauria de donar alguna explicació. Després
la conferència del president Puigdemont a Madrid es va trobar amb el senyor Pablo Iglesias. De les explicacions que s'han donat després d'aquesta trobada no m'ha quedat molt clar en quin grau el senyor Pablo Iglesias i el seu partit donen suport al dret a decidir, que sembla que sí, però això inclou el referèndum? Fins a quin punt estan disposats o hi ha un compromís explícit de suport a que es realitzi el referèndum a Catalunya per part del senyor Pablo Iglesias? Bé, sobre aquesta trobada jo em remeto a allò que els propis intervinents amb la trobada han manifestat. Saben que aquesta va ser una trobada a proposta del propi senyor Pablo Iglesias, que no podia assistir a l'esmorzar que hi va oferir el president Puigdemont a Madrid i aleshores va proposar-li i va convidar-lo a dinar. El president Puigdemont va manifestar que havia estat una trobada cordial, en què havien pogut parlar i en què havien pogut parlar i escoltar-se. Alguns això haurien també d'entendre de què va, això de parlar i escoltar. I el senyor Pablo Iglesias i la seva formació política és sabut la seva aposta i la seva defensa pel dret a decidir. En tot cas, són ells que s'hauran de posicionar de manera, diguem-ne, més concreta o més clara sobre el que és un mandat majoritari del Parlament de Catalunya. Fa escassament, encara no, una setmana. 73 diputats i diputades a favor d'un referèndum acordat que inclou en aquests 73 vots els de Catalunya sí que es pot, com tothom sap, i 72 vots a favor d'un referèndum, diguem-ne, sense acord amb el govern central. I el que sí que el senyor Pablo Iglesias, i ho agraïm, va manifestar és la seva negativa pel que fa al vot del suplicatori que arribarà al Congrés de Diputats en relació a l'exconseller Francesc Homs. Sí, consellera, li voldria fer 3 preguntes. La primera és, tot això, vostès sempre estan criticant que els catalans a l'estranger no van poder votar el 27 de setembre, però és que va ser una reforma electoral que es va aprovar el 2010 amb el vot de Convergència i Unió. Això primera. Segona, ha dit una frase textual que ha denunciat, això és textual, persecució dels demòcrates que s'està produint a l'estat espanyol. No sé si està equiparant, bé, de fet està equiparant a Espanya a una dictadura. També vostè critica sovint la politització del Tribunal Constitucional. Si vol, li dic la composició del Consell de Garanties Estatutàries, en la qual hi ha fins i tot un exsecretari general d'Esquerra i vostès van col·locar un assessor del grup parlamentari. I tercera pregunta, ja que valora la corrupció del PP, li agrairia que valorés també la corrupció de Convergència, o la presumpta corrupció de Convergència. Són 4 o 5, no 3. 3. Però li respondré igual, no hi ha cap problema. En relació al procés electoral del 27 de setembre, no és que jo critiqui, és que els propis catalans residents a l'estranger van lamentar, van cursar nombroses queixes, també fins i tot a nivell internacional, sobre les enormes dificultats i en alguns casos anomalies amb què es van trobar per poder exercir el seu dret fonamental al vot. I és responsabilitat del govern de Catalunya, en el marc de les nostres competències i en base a aquest dret fonamental, articular tots els mecanismes necessaris perquè això no torni a passar mai. I aquest projecte de llei que avui hem aprovat a govern i que properament entrarà per la seva tramitació en el Parlament de Catalunya respon també a aquest objectiu i a la situació viscuda el 27 de setembre, però també en altres ocasions. Vostè deia literalment el que he dit, i per tant no he dit en cap cas ni he comparat en cap cas l'estat espanyol amb una dictadura. He fet referència a una resolució aprovada pel Parlament de Catalunya, que tinc aquí mateix, a més l'estava llegint, on es fa aquesta referència a la persecució judicial. Quan parlava de demòcrates m'estava referint al president Mas, a les conselleres Rigau i Ortega, al conseller Homs, i podem anar ampliant aquesta llista de noms i de persones. Finalment, no puc fer-li cap valoració en clau de partit, vostè ho sap perfectament. He respost abans una pregunta que se m'ha formulat sobre una informació periodística que feia referència a aquest PowerPoint. En tot cas, vostè sap que hi ha altres espais i moments per fer preguntes que tenen a veure amb clau de formacions polítiques i no tant com a govern.
la politització del Tribunal Constitucional, els perfils dels seus membres, dels propis presidents que ha tingut el Tribunal Constitucional. Crec que no és una sorpresa per ningú a quins perfils responen i crec que no és comparable amb la situació d'altres organismes, com és el cas del Consell de Garanties Estatutàries. En tot cas, no els posa el govern, obeeixen a una lògica de majories, en alguns casos escollits pel Parlament de Catalunya, amb altres per les entitats municipalistes, per l'àmbit local. No és en cap cas, i vostè ho sap perfectament, un nomenament que es faci des del govern. Sí, consellera. El govern espera algun tipus de reacció via constitucional a l'aprovació del projecte de llei de la universalització de l'accés a la sanitat? Doncs sincerament no, perquè estem convençuts d'estar responent primer a una necessitat d'ordre social, a mantenir l'statu quo que, com els deia abans, ja existeix i ja es porta a terme a Catalunya, malgrat l'aprovació l'any 2012 d'aquell decret llei que pretenia deixar fora de la cobertura del sistema sanitari a determinats col·lectius de persones, avalats en aquells casos i fins ara per instruccions que va aprovar el CatSalut, que venien avalades també per un acord de govern, ho recordo perfectament, i per tant no ens plantegem l'escenari d'una impugnació d'una llei d'aquestes característiques que respon, insisteixo, com deia abans, també a una sèrie de principis fonamentals d'organismes internacionals que tenen a veure amb un dret fonamental com és el dret a la salut. Consellera, una pregunta aquí a les cabines de ràdio. Abans de... Tesla ha escollit Barcelona com a seu del seu negoci. M'agradaria saber quina valoració em fa tenint present que això ja té una oferta de treball penjada a la web de la pròpia empresa. Gràcies. Bé, no ens correspon a nosaltres fer valoracions sobre decisions que han de prendre les empreses, en aquest cas l'empresa Tesla a la que vostè feia referència. Haurem d'esperar el seu posicionament oficial. En tot cas, Tesla coneix perfectament quina és l'aposta seriosa, quina és l'aposta de fa anys que es fa a Catalunya, que es fa des del sector i que es fa des del govern de la Generalitat en relació al cotxe elèctric. Consellera, jo voldria un aclariment respecte a la pregunta que ha fet el company sobre la qüestió del referèndum als pressupostos. M'agradaria saber si la seva resposta, que caldrà articular una vessant pressupostària, com fer efectiu aquest mandat de la resolució, inclou que hi hagi una partida específica pel referèndum i, per tant, que no es camuflarà la partida en els pressupostos i, en aquest cas, com actuarà el govern si és recorregut la llei de pressupostos al Tribunal Constitucional. Miri, estem en plens treballs interns i externs per tal de l'elaboració dels pressupostos. I jo em ratifico amb el que he dit abans, que crec que és molt clar. Els pressupostos han de respondre i han de ser coherents amb els mandats de la legislatura, amb els mandats aprovats en el Parlament de Catalunya, amb aquelles accions i amb aquelles prioritats polítiques que aprova el propi Parlament i que, per tant, es converteixen en mandats pel govern per tal de desenvolupar per la via dels pressupostos, habilitar, per tant, els recursos necessaris per dur-ho a terme. Ho he dit, crec que ja en 3 ocasions. Polítiques socials, prioritàries, claríssimes, amb la línia de les resolucions que es van aprovar en el debat de política general, estructures d'estat, referèndum. Em reafirmo amb el que he dit abans. Endavant, endavant, endavant. Estem que l'aprovació d'aquesta assistència sanitària universal pugui suposar un efecte reclam per immigrants sense papers que vulguin venir a Catalunya. Creu que això pot tenir aquest efecte? Doncs no ens ho hem plantejat en cap cas en aquests termes. Insisteixo en que més enllà d'eliminar la moratòria de 3 mesos que existia en base a les instruccions que estan vigents fins ara i que ja habilitaven la incorporació de tots els ciutadans en el sistema de salut pública, aquest era un principi que ja s'estava portant a terme, que ja existia i que respon a aquesta voluntat del govern que per raons humanitàries, per raons de salut pública,
ningú quedi fora de l'assistència sanitària i, per tant, d'un dret tan important i tan fonamental com és el dret a la salut. Aquest és l'objectiu i aquest és el plantejament que el govern, des de l'any 2012, ja amb l'aprovació d'aquell decret llei d'exclusió de diferents col·lectius i ara, en forma de llei, ens hem plantejat, i aquest és l'únic objectiu. Consellera, només un aclariment en relació a aquest projecte de llei de l'accés universal. Des d'un punt de vista econòmic, poder-ho tirar endavant, també estarà supeditat a que hi hagi uns nous pressupostos, o si hi hagués qualsevol qüestió, qualsevol àmbit dels molts que poden arribar a afectar a la tramitació d'aquests pressupostos, tiraria endavant o hi hauria la dotació econòmica suficient, independentment que hi hagi pressupostos o no. Parlava de 137.000 persones, però segurament la despesa no és només quantificable en persones, sinó en el funcionament del conjunt del sistema. Sí, efectivament que no és només quantificable en persones, que en molt bona part això ja s'està aplicant i per tant aquesta despesa o aquesta inversió ja s'està produint i és assumida amb els actuals pressupostos del Departament de Salut. Per tant, la voluntat és que això continuï sent així, sense cap altre problema, i el que es produeix, insisteixo, és que s'elimina aquest període de carència que estava vigent fins ara, que farà, en definitiva, que determinades persones puguin ser ateses abans. Aquest és l'impacte real, l'únic impacte que té aquest projecte de llei, perquè per la resta ja estàvem aplicant des del 2012 aquesta voluntat d'incorporar tothom, independentment del decret llei estatal. Hi ha alguna pregunta més? Sí, una última pregunta que també la voldrem castellà després, si no hi ha res més, li faig, si vol, primer en català i després m'agradaria saber una mica què els sembla tota la polèmica que ha sortit arran de que el Gerard Piqué va tallar les mànigues de la samarreta de la selecció espanyola. Doncs, en tot cas, una polèmica que va durar poques hores i que ha estat ràpidament reconduïda i per part de totes aquelles persones que ràpidament hi van veure un motiu d'atac a les idees, a les lliures idees d'un futbolista com és el senyor Gerard Piqué, doncs ràpidament ho han reconduït i li han demanat disculpes perquè no hi havia tema, no hi havia cas. Poca cosa més a afegir. Si podem passar al castellà, el tema de les cartes que el govern ha enviat a la ONU, el tema que l'Ajuntament de Badalona hagi decidit que puguin treballar el 12 d'octubre, el de la reunió del president amb Pablo Iglesias i aquesta última de la selecció i la polèmica amb Piqué. La primera era, disculpi, la primera? La primera era les cartes que el govern ha enviat a la ONU. Ah, sí. Bien. Esta información hace referencia a una resolución que aprobó el Parlamento de Cataluña, concretamente a finales de junio de este año 2016, una resolución en la que instaba precisamente al Gobierno a comunicar a las instancias internacionales con competencias en materia de derechos humanos las vulneraciones que se están produciendo en el Estado español en relación a la persecución judicial que se produce de cara a determinadas personas, representantes políticos elegidos democráticamente y, en consecuencia y cumpliendo con este mandato parlamentario, el Departamento de Acción Exterior envió estas cartas comunicando esta resolución. En relación a la decisión que ha adoptado el Ayuntamiento de Badalona y que comunicó ayer su alcaldesa, desde el Govern respetamos la autonomía municipal en este caso y en tantos otros y por lo tanto respetamos la decisión que los representantes del Ayuntamiento de Badalona han adoptado. Nos parece ridícula la respuesta, la reacción de la delegada del Gobierno central en Cataluña. Entendemos que su preocupación debería ser, por ejemplo, si esta decisión limita
servicios básicos a los ciudadanos. Por ejemplo, no es el caso. Y nos sorprende que, habiendo existido situaciones como, por ejemplo, que el Gobierno del Partido Popular llevara ante el Tribunal Constitucional la Ley de Pobreza Energética o para luchar contra los desahucios, y a instancias del propio Gobierno el Tribunal Constitucional suspendiera estos instrumentos que son tan importantes desde un punto de vista social, la delegada del Gobierno estuviera callada y ahora, en cambio, adopte esta reacción que entendemos, insisto, que es ridícula. Ayer se produjo, como saben, una reunión entre el presidente Puigdemont y el señor Pablo Iglesias, a propuesta del propio señor Iglesias, que al no poder asistir al almuerzo y a la conferencia que ofreció el presidente, le invitó a comer. Me remito a las declaraciones de ellos dos, en el sentido que fue un encuentro cordial, tranquilo, en el que pudieron hablar, en el que pudieron escucharse y en el que el señor Iglesias manifestó la posición de su grupo parlamentario, de su partido, en contra del suplicatorio que se va a solicitar por parte del Tribunal Supremo en las Cortes Españolas en relación a la persona del exconseller Francesc Homs. Y finalmente, en relación a la polémica, por decirlo así, que duró tan solo unas horas en relación al señor Gerard Piqué, las propias personas que instigaron una fuerte crítica a la manera de pensar, a los principios o a la manera de entender la realidad política de Cataluña del señor Gerard Piqué, rápidamente han rectificado porque no había tema, no había polémica y le han pedido disculpas. Por lo tanto, creo que la situación se ha resituado en sus justos términos de que no hay ningún tema que valorar. No hi ha res més per part de ningú? Doncs moltes gràcies. Bon dia.